Una altra qüestió que també es debatrà al ple d'aquest dilluns se centra en el mal estat de la plaça Mossèn Sol, al barri del Rastre. El grup d'iniciativa Entesa per Tortosa ha afegit una moció a l'ordre del dia perquè l'Ajuntament millora urbanísticament aquest espai força degradat. Els ecosocialistes recorden que aquestes obres figuraven al pla integral del nucli antic, però que no es van fer pel projecte del pàrquing subterrani que volia fer-hi l'equip de govern. Ara que el donen per descartat, reclamen l'actuació el més aviat possible. La moció també demana la creació d'una zona verda d'aparcament per facilitar la rotació de vehicles. Demanem dues coses, que l'equip de govern comence a treballar en un pla per a rehabilitar aquesta plaça i, per tant, dignificar-la, que és el que ara no està fet en cap condició. I, en segon lloc, l'altre punt que demanarem és la millora dels aparcaments en aquest barri. La proposta que el nostre grup fa és que s'estudie la possibilitat de convertir en zona verda d'aparcament tota aquesta zona d'estacionament, perquè pensem que si es fes així, que també per cert demana l'associació de veïns, seria un punt important de millora en quant als aparcaments per a els residents del barri i també per a la gent que treballa, que en aquesta zona és molta.